Anem a posar-hi respostes al coronavirus. Ens acompanya l'Albert Bosch, que és president de l'Associació Espanyola de Virologia. Què tal, senyor Bosch, com està? Hola. Benvingut. D'entrada, per què hi ha tant desconeixement si al mateix temps és del virus que hi ha més informació, que pots trobar més informació? Jo crec que els virus sempre han tingut aquest problema d'aquest desconeixement, i no fa massa, inclús anaves al metge, això ha canviat, però anaves al metge i quan no sabia massa bé el que passava deia això, deu ser un virus. Ara hi ha un canvi, ara sabem moltíssim a partir dels virus. El que passa és que van apareixent nous patògens, entre ells alguns virus, i clar, hi ha un temps en el qual hi ha una alerta, o hi ha una alarma fins i tot en algun sentit, de que desconeixes quin és el patogen, però fixeu-vos en aquest cas, en un temps, jo crec, quasi bé rècord, hem sabut quin virus és, sabem les característiques del mateix, s'estan produint vacunes, s'estan estudiant si hi ha antivírics, i hi ha una sèrie de mesures que s'estan fent, que són les clàssiques. Estem pendents d'aquesta roda de premsa que veuen els espectadors també en pantalla. Sí. A Madrid és el Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries. Ho seguirem i ho comentarem també amb vostè, totes les respostes que pugui donar també al Ministeri de Sanitat. Ara escoltarem també algunes preguntes que ens han fet arribar als espectadors i també obrirem línies telefòniques perquè truquin i li facin consultes. Però abans, fem un ABC del coronavirus. Què és? Coronavirus és un virus. És un virus que ja coneixíem aquesta família, que hi havia alguns patògens com, per exemple, el SARS, el del síndrome agut de respiratori, SAVR, això són les sigles, que va aparèixer el 2002. Anys després va aparèixer un altre, que és el síndrome de l'Orient Mitjà. El primer, el SARS, va aparèixer a Xina també, a la zona de Hong Kong, Guangzhou, o sigui, Canton. I un virus pot aparèixer així, del no-res? Sí, apareix, o per dir-ho així, estava circulant en una altra espècie, i ens assalta la nostra. A lo millor sí que ha estat circulant, però pel que sigui, ha estat circulant a llocs que nosaltres no teníem idea que estava circulant. O sigui, hi ha diferents possibilitats. D'acord. En aquest cas, és probable que hagi passat d'alguna altra espècie. Un animal, es deia, no? Es deia, sí. Doncs bé, deia que va aparèixer el MERS, que és el virus del síndrome de l'Orient Mitjà, també respiratori, que va aparèixer a Aràbia Saudí, i ara ha aparegut aquest. Tots són de la mateixa família. I aquest és molt semblant al primer, el SARS. Inclús jo volia aprofitar per aclarir una sèrie de terminologies. La malaltia és el Covid-19. Covid és coronavirus, infectious disease, 19, que va aparèixer el 2019. I la gent que ho causa no és el Covid-19. La gent que ho causa és el SARS-CoV-2, o sigui, el coronavirus del SARS de tipus 2, perquè és molt proper. Una cosa és el virus i l'altra és la infecció. Exactament. Evidentment, si voleu, és una finesa, però és mera terminologia, sobretot per vosaltres, perquè de vegades és allò el Covid-19, igual que quan va aparèixer la grip A, doncs tothom va parlar d'una grip A quan feia molts anys que hi havia grips A, doncs amb això també, o sigui que és el coronavirus que causa el Covid-19. Els símptomes quins són? Els símptomes són símptomes respiratoris molt semblants als de la grip. O sigui que pot ser una infecció lleu, estat febril, i hi ha complicacions de les vies respiratòries inferiors, pneumònies, i evidentment això és amb segons quins pacients de risc, molts cops amb alguna altra malaltia subjacent, això pot ser greu. Heu obrit telèfons, Canalies, perquè els espectadors puguin fer preguntes directes a l'Albert Bosch, president de l'Associació Espanyola de Virologia. Exactament, obrim aquest consultori de servei públic també a través del 934733535. Des d'ara mateix podeu començar-nos a trucar per si teniu alguna pregunta. Al llarg del matí també, Ricard, hem recollit algunes notes de veu on alguns dels espectadors també ja ens fan les primeres consultes. Com, per exemple, la Laia, des de Barcelona, que ens feia precisament aquesta pregunta. Estiguem atents. A mi m'agradaria saber si el coronavirus té efectes en l'embaràs. Pot ser que afecti el fetus d'alguna manera? Doncs, honradament, no ho sé. No ho sé. No ho crec, sincerament, no ho crec. No ho crec. Però, o sigui, el virus, per poder passar per la via transplacentària, s'hauria de trobar en aquest lloc, i jo crec que sent un virus respiratori, encara que es pugui excretar també amb femta, possiblement no. Per tant, en principi, no. Exacte, tenim més consultes. En aquest cas marxem cap a Ripollet. Escoltem què ens diu l'Irena. M'agradaria saber quan tindrem disponible la nova vacuna per fer front al coronavirus. Gràcies. Una bona pregunta, aquesta. Sí, és una bona pregunta. Tecnològicament hi ha grups
que de fet venien treballant amb altres coronavirus i que per tant tenen les eines a punt, que tenen la vacuna molt avançada. Però clar, evidentment, també per una mesura de seguretat i per un procés de qualsevol desenvolupament farmacològic, ha d'haver-hi un temps amb una sèrie de proves. Per tant, jo calculo per la propera temporada, que jo calculo que començarà per allà al setembre-octubre, o sigui, més o menys quan hi hagi la campanya de vacunació de la grip de l'any que ve, és possible que hi hagi... Ja s'incorporaria aquesta. Volem si també el sistema sanitari públic o no, això ja és un altre tema que ja no li correspon a vostè. Això ja és un altre tema d'autoritats sanitàries econòmiques. Però en tot cas que ja existiria la vacuna. Penso que sí. Recordem el telèfon per si hi ha algun espectador que vol trucar i fer preguntes a directe. Anoteu-lo bé, el 93473-3535. 93473-3535. I si no, també a través de la xarxa, Judit Arnalot, què diuen els espectadors? A través de la xarxa. Per exemple, el Marc es pregunta que si diuen que és com una grip, però que amb la grip no es posa la gent en quarantena, per què en aquest cas es prenen tantes precaucions? També casos més concrets. Què passa amb les persones immunosuprimides? És a dir, qui tenen el sistema immunològic més debilitat? Si han de seguir algun protocol especial, si poden viatjar amb tranquil·litat o s'han de posar mascaretes? I la Mercè, que és asmàtica, es pregunta que com li podria afectar amb ella el coronavirus i si té algun efecte el fet que estigui vacunada ara mateix per la grip. Vam començar. Primer, per què tanta alarma si al final té els efectes d'una grip? Bueno, però la grip hi ha una diferència, és que tenim vacuna. I, per tant, els individus més vulnerables haurien d'estar vacunats i, per tant, protegits. I això no ho tenim amb aquest nou virus. Això explicaria també el fet que es posin persones de l'entorn en quarantena. Exacte. Perquè no es pugui propagar tan ràpid. El tema és que no tenim en aquests moments... Aviam, amb la immunitat poblacional nosaltres disposem de les vacunes per fer que el virus deixi de circular en una població. En el moment que això encara no ho tenim, el que hem de fer és intentar evitar el contagi. O sigui, evitar la possibilitat del contagi. D'aquí ve les mesures d'aïllament, de quarantena. És a dir, el moment que hi hagi una vacuna ja no té sentit, en aquest cas... No hi haurà sentit, no tindrà sentit, i això potser empalma amb una de les preguntes sobre els individus més vulnerables, que dèiem, els immunosuprimits, per exemple, la gent gran, la gent que té algun procés asmàtic també ha sortit. Aquests són els que poden tenir complicacions. Igual que en el cas de la grip, i aquests s'han de vacunar de grip, en aquest cas, quan hi hagi la vacuna, s'han de vacunar per aquest virus, i de moment han de córrer a tenir unes precaucions que, evidentment, no és anar amb mascaretes ni coses d'aquestes, senzillament fer cas de les instruccions que es donen. Rentar-se molt les mans... Això és important. Això, per molt que sembli una batalleta de tota la vida, és veritat, la higiene és molt important. És molt important la higiene pròpia, però amb aquest i amb qualsevol infecció. Per tant, la higiene, rentar-se mans, si voleu, amb alcohol, coses d'aquestes, però sense agafar psicosis, i després desinfectar la superfície de determinats llocs. Ja no parlo de la casa, si voleu, però sí que podem parlar de llocs públics on hi hagin ratolins d'ordinador, teclats, els mandos a distància de les habitacions dels hotels, coses d'aquestes, que la gent potser no hi cau, els telèfons mòbils de vegades, coses d'aquestes són les que... Ja no parlo amb aquest virus, parlo en general... En general, això és un consell ja de frenar per la vida. Són fonts de problemes, ja no d'això, per virus que causen gastroenteritis. I l'altra pregunta que ens feia un espectador tenia a veure amb l'asma. Deia, soc asmàtic, això és un risc? Forma part d'aquest col·lectiu de persones? Ser asmàtic és un risc afegit a qualsevol infecció respiratòria. I el fet que deia ell de tenir la vacuna de la grip, això no és exempt de res, perquè estem parlant d'un altre virus. No té res a veure. Anem a repassar el telèfon. Canalies és? El 93473-3535. Aquest matí, ja ho sabeu, obrim línies perquè tots vosaltres, els que ens esteu veient, si teniu algun dubte, doncs tenim experts avui al plató perquè ens ho responguin. Anem a sentir, per exemple, ens truca l'Adela de Barcelona. Adela, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Què dius, Adela? A veure, tinc un dubte. El meu marit és taxista. Llavors, clar, estan posant com una distància prudencial de que s'ha de tenir... el contacte de 2 metres, o, bueno, ara no sé exactament quan diuen, però, clar, a un cotxe l'espai és molt reduït, i llavors les tosseguen, paguen amb monedes, clar, i venen de tot arreu. O sigui, no saps... I, clar, a casa tenim una persona que té problemes asmàtics, coronaris... Clar, la meva parella està sana, però tinc el meu pare que està immunodeprimit. A tot el sentit. Que et preocupa el fet del dia a dia, que hi hagi tanta gent que puja i baixa del taxi, si això pot ser... Exactament, clar, i no hi ha...
i no hi ha un protocol, bueno, que jo sàpiga, no hi ha protocols en el sentit de, del taxi, o sigui, del servei públic, del transport públic en general. Jo no he sentit cap missatge de precaució o de protocol. Ara li traslladem al doctor, apuntem aquesta demanda. Gràcies per trucar, Adela. Molt bé, moltes gràcies. Bé. Sentim també la Carme, que ens truca de... Des de Sant Guim de Freixenet. Sant Guim de Freixenet. Carme, què tal? Bon dia. Exacte, bon dia. Mira, jo és que tinc un fill que, de 46 anys, que fa 20, que és diabètic tipus 1. Sí. Llavors, això deu ser considerada, suposo, una malaltia de risc. Fins a quin punt es pot... Què pot passar? Doncs ara li traslladem també al doctor. Gràcies per trucar, Carme. De res. Doctor, per on vol començar? Per l'Adela? Que vulguin. Taxista. Taxista. Bé, amb aquestes preguntes que tenen una difícil resposta, perquè jo crec que és un tema de sentit comú. És evident que ella ha d'actuar de forma normal. I en principi el missatge és de calma i tranquil·litat. Calma, tranquil·litat que faci vida normal. I normalitat absoluta amb el seu comportament. És evident que si veies que arriba una persona que està estossegant contínuament, que està, per dir-ho així, després rentar-se les mans després d'haver intercanviat algun objecte, en fi, el que sigui, monedes, el que vulgui, però no més del que faria en una altra situació, en una altra... diguem, per qualsevol cosa. Jo crec que el consell seria això, rentis les mans abans i després del taxi. Sí, i potser sí que seria bo que hi hagués alguna... Un protocol. Més que un protocol, doncs un ensinistrament, no? uns tutorials a explicar... Higiene del taxi. Sí, no? Sí, però bueno, diguem molt bé. Això en general. Doncs, per tant, tranquil·litat, sí. Encara que a casa tinguin situacions familiars complicades... Sí. No, això és veritat, això és bastant comú, malauradament, a la nostra societat. No? És evident, no t'has de preocupar molts cops per tu, perquè pots estar sa i estar en una... però t'has de preocupar de tercers que siguin propers. Per això és, en general, repeteixo, en qualsevol infecció. El tema diabetis, en la Carme, principi, sí. El mateix, en principi no ha d'haver-hi cap problema afegit. És evident, la diabetis, ja sabem que és un assassí silenciós amb algun respecte, amb algunes coses, però no té res a veure en aquest sentit. 93473-3535. Més consultes que ens han fet alguns espectadors i que hem pogut conèixer. Berta. Sí, en aquest cas el que hem fet és sortir al carrer per recollir alguns dubtes més. Veiem que la gran majoria tenen a veure amb la prevenció, com aquest. Les mascaretes serveixen per previndre d'agafar el virus aquest si anem pel carrer? Aquesta me la sé jo, eh? No, les respostes no. Les respostes no, almenys ja veig que això ja... Sí, sí, perquè, ja... No, però estava insistint, no. Perquè encara hi ha gent que se les fa, aquestes preguntes. Sí, les mascaretes, sobretot les mascaretes que la gent es posa, tenen una finalitat, i és evitar que tu puguis contagiar tercers, amb qualsevol infecció que tu puguis portar a sobre i que es pugui transmetre per la via respiratòria. Però no al revés. Però no al revés. Haurien de ser altres tipus de mascaretes. Hi ha un element afegit que diu el personal sanitari, també. No aneu a comprar tantes mascaretes perquè nosaltres les necessitem. Sí, i hi ha un problema de mascaretes avui en dia perquè la principal producció de mascaretes ve de la zona de Wuhan, del món, eh? Doncs mira, és una d'aquestes paradoxes de la vida. No vagin a comprar mascaretes perquè hi haurà personal que el necessitarà i perquè, en tot cas, només les necessitareu si sou vosaltres els infectats. Exacte. Com que no és el cas, no vagin a comprar-ne. Més preguntes, Berta. Més preguntes. En aquest cas, una pregunta també que hem vist molt recurrent és si afecta o no a tothom per igual. Sí, mi pregunta es si la tasa de mortalidad también es para los jóvenes, también les afecta, o es principalmente para los mayores. Ja me les sé totes, eh? Sí, no sé per què em voleu dir. Si sou un col·lectiu de risc, exacte. No? Seria això. Exacte. La mortalitat, i això repeteixo, això no és només aquesta infecció, sinó totes, hi ha una franja de pacients especialment vulnerables, que normalment sempre són els mateixos, immunosupressions, evidentment l'edat, insisteix molt, alguna malaltia subjacent, l'asma, problemes cardíacs... Clar, la mortalitat varia segons aquesta situació. Per tant, no és el mateix un individu sa que un individu que sigui dintre d'aquest col·lectiu. Elias, més trucades, preguntes que li farem al doctor que avui ens acompanya. Doncs sí, recordem novament el telèfon, el 93473-3535. Tenim la Glòria Coma des de Viladecans. Doncs, Glòria, què tal? Bon dia. Hola, bon dia, bon dia. Què dius? Què ens expliques? Sí. Jo us volia comentar a veure què opinava sobre el protocol que estan establint, moltes empreses multinacionals des de Catalunya, no?, amb oficines de Catalunya, sobre els treballadors que han tingut contacte, sigui bé per companys de feina
o per familiars amb persones de les zones de risc, no, nord d'Itàlia, o que se'ls digui que es quedin a casa 14 dies i que no poden anar a treballar. No sé, a veure si això és una mica exagerat o realment és molt prudent. Sí, la pregunta és sobre la quarantena, diguem-ne, no? Si és una mesura exacte. Útil o no. Exacte. Perquè, clar, això també creu molt nerviosisme, no? Sí, sí, amb la gent de l'empresa. Que es troben bé, sí. Que han d'estar a casa exacte. 30 dies dius, o 15 dies. Jo he tingut una reunió, sí, sí. He tingut una reunió avui amb una persona doncs, que ha vingut de la mateixa empresa, però del nord d'Itàlia, i què faig? O no, a casa. Vull molt dir, que és, a veure què opines sobre fantàstic. Aquests protocols que, clar, que cada empresa entenc que elabora internament, no? Vull dir... Sí, s'avaluen segurament els riscos i cada empresa ho decideix. Gràcies sí, per trucar, Glòria. Sí. Molt bé, vosaltres. Bé. Ens truca també el Xavier de Barcelona. Xavier, què tal? Hola, bon dia. Què dius? No, mira, la pregunta és molt senzilla. Als gimnasos hi ha les saunes i hi ha molta gent allà respirant i l'ambient és de contacte continu. És perillós una sauna, una persona que pugui estar infectada, perquè clar, l'ambient, el vapor, es transmet per vies respiratòries. Bona pregunta, Xavier, gràcies per trucar. Què hi dius, Albert? Aviam, comencem per la primera. Per la primera, la mesura de quedar-se a casa merament per si hi ha hagut algun contacte amb algú que vingui d'allà, home, és posar-se la vena abans a la ferida. És posar-se la vena abans a la ferida i, en principi, no està justificat. És perquè no es contagi, per intentar contagiar. Sí, sí. Ara, si això és una prevenció, mira, estigués molt extès, hi hauria un moment que no tindria sentit. Exactament. No? Això no té, en aquests moments, doncs mira, és exagerat. Sí. Uh-huh. I la segona pregunta, sobre la sauna? La sauna, això és una molt bona pregunta. Jo et diria que depèn de... Si tenen la sauna a la temperatura dels finlandesos, no hi ha problemes. Perquè si tu sobrevius, el virus segur que no. Sí, és la... no o sigui, estan... Perquè ja t'ofegues, no? Exactament. No, ho dic, ara parlant en sèrio, és una temperatura tan elevada que un virus respiratori com el coronavirus no pot sobreviure a aquestes temperatures, per tant, no. Ara, no hi ha possibilitats. Ara, si estàs en una sauna que tens, jo què sé, potser 50, 60, amb aquestes temperatures i que crees molt vapor, seria possible. Però una sauna real, no. És possible, però poc probable. No. Una sauna finlandesa, amb una sauna amb les temperatures altes, tirant vapor, aigua i pujant la temperatura a aquells nivells, no sobreviu. Albert Bosch, tenim moltes més consultes, però ho hem de deixar aquí. També volem parlar de situacions que estan afectant a diferents punts del planeta i parlar amb catalans que es troben allà i també periodistes canaris que ens puguin explicar també com ho estan vivint des de Canàries. Per tant, en fi, si el que farem és alguns dubtes que ens queden, recollir-los i traslladar-los-hi per poder respondre un a un. Perfecte.